Bon dia des de la Molina. Avui us expliquem les pistes per a nivell principiants, mitjà i experts. Som-hi! Pista llarga, la millor pista per aprendre a esquiar. Trampolí, un espai polivalent per aprendre a esquiar. Torrent negre, la pista ideal per a esquiadors de nivell mitjà. Normalment és la que té la millor neu, assolellada i amb bones panoràmiques. Volta a la muntanya sagrada, la pista ideal per passar de debutant a nivell mitjà. I a sobre és una de les pistes més llargues de l'estació. Roc Blanc, pista homologada per refís i destinada a esquiadors de nivell avançats i experts. Itinerari Comella Estadi, el més comercial de l'estació, i aquí s'ha corregut Copa del Món. Doncs moltes gràcies, Miquel Soto, per la teva col·laboració i amb vosaltres ens seguim veient a pistes. Adeu!